L'he esperat com s'espera la mort. Un dia arribarà. Però ja et pots preparar, que quan arriba el moment no estàs preparat per res. I el mar mort me l'empassaré sencer després, quan t'aixequis i t'allunyis. Només el fet de dir aquestes dues paraules en àrab ja tremolo. Tremolo per tot el que he parlat. Hi havia un home al meu costat, a la meva edat, ens hem mirat i em diu, què, ens porten al forn o què? Llavors què fem? No fem res? Marxem de vacances? Ens comprem una tele nova? להגימחי eren עמיתיי, vinc de part de la Guajira. El cor se li retorça cada cop que veu el mar. De Saturn ja no canta. Què collons hi heu vingut a fotre aquí tots dos? No sóc jo qui li ha d'explicar. I tu creus que Déu crearia tot un poble només per fer-nos el nostre càstig?